de tàrtars al rei Jaume. Això el rei Jaume ho explica a la seva crònica. Per tant, us suggereixo de fer un cop d'ull a la crònica de Jaume I, perquè realment és suposíssim i està explicat d'una manera molt transparent, tan transparent com innocent. Però perquè diu, home, si el rei diu, si el gran K ens envia que fem una ambaixada i no ho envia cap altre rei d'Europa i ho envia a mi, és que hi havia d'anar. És que hi havia d'anar i aleshores prepara la croada i això que ja sabem, que la meitat de naus són atacades per una tempesta i han de tornar a Montpeller i les altres continuen endavant, entre les quals hi va també Jaume Galeric. Bé, doncs aquí. Vino una embajada al rey de Aragón, que es Jaume I, y diu, y fue el más poderoso y valeroso príncipe que entre ellos hubo, del cual, y de la grandeza de su corte, imperio de las costumbres de esta gente, compuso un volumen Marco Paulo Veneto, que fue del mismo tiempo y muy privado suyo. I aquí és curiós que l'únic esment a Marco Polo estigui inserit en l'ambaixada que el rei, el gran K, fa a Jaume, el rei Jaume. I que justament sigui aquest muy privado de no se sap si del gran K o del rei Jaume. Perquè realment no se sap, si de les grandezas de su corte e imperio, del gran K o del rei d'Aragón. Perquè diu rei d'Aragón y fue el más poderoso y valeroso príncipe, el rey de Aragón, que entre ellos hubo, del cual la grandeza de su corte e imperio, del rey de las costumbres de la gente, compuso un volumen Marco. Aquí hi ha una barreja de Marco Paulo del Gran K amb el que està passant amb el rei d'Aragó, s'ha barrejat. Però no deixa de ser curiós que l'única vegada que es parli de Marco Polo sigui justament a l'ambaixada del Gran K al rei Jaume. Bé, és l'únic indici que tenim. Però també n'hi ha un altre, i amb això sí que acabaríem, perquè aquesta ambaixada, si realment el Gran K va enviar ambaixadors al rei Jaume, n'ha quedat alguna traça? N'ha quedat alguna traça? I tant que n'ha quedat. I en tenim la corresponent evidència, perquè el monestir de Ripoll, doncs tenim aquests, hi ha dos xinesos, usats i esculpits aquí, que ens indiquen que d'alguna manera o altra hi ha alguna relació entre Catalunya i la Xina, entre Catalunya i el Gran K, i això ho veig també l'amic Margarit, que ho va detectar i ens ho va fer arribar. Doncs Ferran, gràcies. Però això ens ha obert també tot un camp d'obertura mental per explicar la croada com havia de ser. I també no deixa de ser curiós que Marco Polo, si fos realment Marco Polo, donés el seu llibre, Antigau de Sepoy, que era el capitós de la companyia dels Almogaves. O sigui, Marco Polo escriu en una cosa pròxima al català els seus relats i el dona al cap de la companyia dels Almogaves. Potser, amics i amigues, ens ho hem de tornar a pensar, ens ho hem de tornar a digerir. Potser sí que tot allò que ens han fet creure de la decadència de Catalunya mirant-se el llombrigo i vomitant sobre les nostres pròpies bales, no és ben així. Potser sí que vam tenir alguna cultura i algun relleu important en el passat i recuperar-lo és la forma més autèntica, més sòlida i més decidida de tornar a recuperar un futur en llibertat, que jo penso que és l'estat propi. Moltes gràcies.